Posa't el més còmode possible. Tanca els ulls i observa la teva respiració. Ves fent que cada cop sigui una mica més lenta. Pregunta't: quins pensaments passen ara per la meva ment? Quins sentiments? Quines sensacions corporals perceps? No intentis canviar res, simplement reconeix el que hi ha i accepta-ho. Porta la teva atenció a la respiració. Nota les sensacions físiques al llarg de tot el procés de la respiració. Ancora't al present. Si et distreus, torna a la respiració. Segueix respirant i ara amplia la consciència de forma que inclogui el cos com un tot. Observa la teva postura. Si notes una tensió o incomoditat, porta l'atenció a aquest lloc i imagina que hi respires. Deixa que en cada expiració surtin totes les tensions i sent com el cos i la ment es van relaxant. Inspira pau i exhala qualsevol tensió. Ara observa com sents els ulls. Deixa que es vagin relaxant. Fes que descansin al fons de les conques, ben quiets, ben relaxats. Imagina que amb cada inspiració entra aire fresc i energia revitalitzant que van cap als teus ulls. Amb cada exhalació allibera estrès i cansament ocular dels teus ulls. Respira i deixa que els ulls descansin, alliberant tensió. Ara visualitza una llum suau i curativa de color groc. Groc com una llimona, brillant sobre els teus ulls. Sent com aquesta llum relaxa i refresca cada part dels teus ulls. Els músculs, la còrnia, l'iris, el cristal·lí. Imagina que aquesta llum porta les propietats curatives i purificants de la llimona, omplint els teus ulls
de vitalitat i de claredat. Relaxant els ulls físicament, també treballes a nivell mental i emocional. Al visualitzar la curació i la salut dels teus ulls, enforteixes la connexió ment-cos, que és clau per a una salut ocular òptima. Manté aquesta visualització permetent que la llum de la llimona il·lumini i curi els teus ulls. Sent com aquesta llum desfà qualsevol problema o malaltia, deixant els teus ulls clars, brillants i saludables. Manté aquesta sensació uns instants. Porta lentament la consciència de tornada al present i a poc obre els ulls experimentant una sensació de renovació i frescor de la teva visió. Gràcies.